Benvinguts al briefing de l'etapa 2 de la Brama. Podríem dir que aquesta és l'etapa reina, una etapa de 35 quilòmetres, 1.800 metres positius i 2.800 metres de desnivell negatiu. És una etapa increïble, és tècnica, és una etapa que més del 50% es corre per sobre dels 2.000 metres. És una etapa que té una primera part bastant d'alta muntanya i que arriba fins als 2.795 metres d'altitud. Per tant, serà una etapa realment per recordar. També és una etapa molt maca, discorre gairebé en la seva totalitat pel parc natural de les capçaleres del Ter i Freser. I si veieu el perfil, doncs és una etapa que a priori pot enganyar, perquè hi ha molta baixada, però sí que és veritat que, com veureu, és una baixada que de vegades pot no ser molt fàcil d'avançar. Començarem al matí tots pujant amb cremallera fins al santuari de Núria. Des d'allà, des de Núria, és on donarem la sortida. I començarem ja amb una pujada d'uns 5 quilòmetres, més o menys, que ens porta fins al Coll de Nou Creus, que és el punt més alt de tota l'etapa, 2.795 metres. És una etapa que comença per un camí ample i que, mica en mica, es va convertint en un corriol que cada vegada costa una mica més d'avançar, i és que en aquests 5 quilòmetres farem 800 metres de desnivell positiu, així que costaran bastant d'avançar. Un cop al Coll de Nou Creus anirem carenejant una mica fins al Coll de Tirapits. Un cop al Coll de Tirapits encararem la baixada fins al fons de la vall, passarem per la cabana de Tirapits. És important saber en aquest punt que a la cabana de Tirapits hi ha un botó d'emergència per avisar els sistemes d'emergència en cas que es doni el cas. Des del fons de la vall ja encararem el segon avituallament, al Coll de la Marrana. L'accés fins a l'arribada fins al Coll de la Marrana no representa molta dificultat tècnica, sí que és veritat que és un camí que al principi va planejant i després tendeix a pujar fins al coll. Allà al Coll de la Marrana trobareu el segon avituallament. Com deia, és un avituallament que s'ha hagut de pujar a peu des de les pistes d'esquí de Vallter, així que us demanem que valoreu molt la feina dels nostres col·laboradors, tant a l'avituallament com controlant tota aquesta zona. Aquí ens trobem ja al quilòmetre 10 de l'etapa. Des d'aquí fins al següent avituallament, al Coll de Tres Pics, doncs tenim 6 quilòmetres i 300 metres de desnivell positiu que poden semblar fàcils sobre el mapa o sobre el perfil, però la veritat és que us poden representar una mica lents d'avançar. Anirem carenejant tot el rato, la veritat és que les vistes són increïbles, però sí que ens trobarem en alta muntanya i avançar us pot representar una mica més lent potser del que esperaríeu. Just abans de baixar al Coll de Tres Pics, el tercer avituallament, quan estigueu al Puig de les Borregues, sisplau, heu de vigilar, la baixada és molt dreta per un camí pedregós, podeu ensopegar o bé podreu relliscar, així que us demanem molta cautela per baixar fins al Coll de Tres Pics. Quilòmetre 16, portarem ja 1.350 metres de desnivell positiu i la veritat és que gairebé haureu fet tot el desnivell positiu, però a partir d'aquí ve la major part del desnivell negatiu. Sortirem del Coll de Tres Pics, al principi bé, per un camí ample, per una pista. Ben aviat trencarem a l'esquerra per anar creuant els prats amb el refugi de Coma de Vaca a baix de tot. No hi hem d'arribar, veureu que no hi heu d'arribar. Sí que per allà hi passaran els participants de la Brama 60 i la Brama 80, que allà tindran avituallament, però aquell no és vostre. Vosaltres, just abans d'arribar al refugi, ja fareu una petita pujada a mà esquerra i aquí comença un tram de baixada que és molt lent. Hem marcat el tram de baixada tant en vermell com en negre, a estones per la dificultat o per la tecnicitat, però també per informar-vos que pot ser un tram
que se us pot fer molt llarg i pot ser lent. Sobretot cap a la part final heu de vigilar amb no relliscar, pot haver-hi algun tram una mica exposat, així que us demanem que aneu en compte. Fins a arribar ja al tercer avituallament a la central de Ió. Haureu fet 7 quilòmetres i mig, però haureu fet 1.000 metres negatius, així que serà un bon moment per reposar energies i per recuperar les cames de tota aquesta baixada. A Central de Ió fareu l'últim avituallament de l'etapa. Des d'allà us quedaran uns 11 quilòmetres per arribar a Ribes. No representen cap mena de dificultat, anireu per sota bosc, sí que és veritat que teniu una petita pujada, us queden 400 metres positius, així que s'hauran de fer. Sobretot, la major part d'aquests 400 metres positius els fareu al principi, abans d'arribar al poble de Serrat, i des d'allà ja anar baixant fins a Ribes de Freser, on us estarem esperant amb els braços ben oberts al final de l'etapa 2.